Hem de buscar recursos per a aquesta segona part, però la primera part es podia fer i es podia fer íntegrament. I de fet, si no s'està fent, vol dir que és que s'estan gastant aquests diners en altres coses. Els diners, els 7 milions d'euros que valia aquest projecte, hi eren íntegrament, i el Consell Social així ho havia aprovat, perquè el Consell Social és, en definitiva, qui aprova el pressupost de la universitat. El Consell Social és qui aprova la despesa. No em vaig imaginar que hi hagués ningú que pogués estar en contra del progrés de la universitat. O sigui, em podia imaginar que hi hagués algú que tinguessis una candidatura alternativa i que allà... La facultat doncs està, no et diré, no et faré servir la paraula ruïnosa perquè esclar, no hi estaríem fent, però clar, aquesta facultat pensa que jo vaig estudiar aquí l'any 78, 77-78, que es va inaugurar el 75 i vaig estudiar, i era la facultat més nova de Tarragona. Ja té moltes dificultats, és a dir, les aules, doncs, les persianes no tanquen prou bé, les finestres no tanquen prou bé, els radiadors fan soroll, fa fred, la claror que permet l'entrada d'aquest tipus, com se van construir, doncs, impedeix que els projectors es puguin veure, les pantalles es puguin veure adequadament. En algunes aules grans vam haver de posar televisions, pantalles de televisió al mig perquè aquestes sí que es veuen bé, perquè si no amb 80 alumnes a l'aula, doncs, els de darrere no veien la pantalla.